Moltes gràcies, president. En primer lloc, senyor conseller, m'agradaria fer-li una reflexió. Jo trobo que és important que els membres de l'executiu tinguin un prestigi important. Jo considero molt important que un catedràtic d'universitat, com és vostè, estigui al front de la conselleria i, per tant, em sembla totalment d'acord que se li reconega la carrera professional com a qualsevol funcionari, no només a vostè, sinó a tots els funcionaris de la Generalitat. I ho dic així perquè trobo que qüestions personals s'han de dir tot. I probablement haurem d'explicar a les senyories el que és una comissió de serveis especials quan un funcionari ocupa un càrrec públic i tots els drets que té per llei. Dit això, per a nosaltres, els pressupostos que presenta el Consell per al 2018, no hi ha dubte quines són les prioritats: despesa social, serveis públics de qualitat i creació de llocs de treball. I són unes línies que ja són les que vàrem encetar en el principi de legislatura i que són aquelles coherents en l'acord del Botànic. I mire, cada pressupost es nota que els objectius que es varen marcar en juny de 2015 van assolint-se, i això és molt important. I són els millors pressupostos que podem presentar, perquè hem de tindre en compte l'infrafinançament que patim i que es limita i que ens constreny. I no es permet fer, evidentment, els pressupostos que voldríem, no es permet poder assumir les despeses que voldríem, i en aquest sentit, i per aquest motiu, nosaltres el dia 18 eixirem als carrers. Eixirem per a reivindicar el tracte just que es mereixem. Ni més ni menys, ni més que els altres ni menys, el que es mereixem. I esperem que estiguem tots. De moment en falten uns, esperem que finalment s'adherisquen. Respecte a la partida famosa dels milions reivindicatius, nosaltres estem d'acord que estiguin ahí, perquè quina alternativa tenim? Podríem inventar-nos ingressos, com es feia abans, podríem dir que anem a recaptar més diners per tributs i per taxes, podríem dir que anem a vendre béns immobles que després no es venen. Per tant, és molt millor ser honestos en nosaltres mateixos i posar allò que es mereixem com a poble, que és un finançament adequat. Passant ja a les xifres i de manera general, aquests pressupostos són pressupostos expansius, com no podia ser d'altra manera en un moment d'emergència social, i que ajudaran, sense dubte, a impulsar l'economia i a crear ocupació. Creixen un 12,6% i, com deia abans, marquen com a prioritats la protecció social, la justícia tributària, l'accés a mitjans audiovisuals propis, el suport a les empreses valencianes amb instruments propis o l'aposta per la transformació del model productiu. En qualsevol cas, li he de ser sincer i sí que hem de lamentar un fet que ens dol, i és que encara la Generalitat hagi de destinar tants recursos a pagar el deute. Ens dol perquè són diners que es podrien destinar a altres qüestions més importants, i per tant la ciutadania continua pagant aquells castells en l'aire que es van fer durant els governs del Partit Popular, deixant arruïnada a la Generalitat Valenciana. I això ho hem d'explicar perquè ho entenga la ciutadania. Un de cada 4 euros que ingressa la Generalitat continuen pagant-se amortitzacions de capital i el pagament d'interessos. Passant ja a les xifres que ha donat en presidència de la Generalitat, evidentment mostrem la nostra satisfacció i van en la línia que hem comentat abans, en la millora de serveis i en la millora del teixit productiu. Més diners per a l'Agència Valenciana de Turisme i Cooperació amb els ajuntaments, més diners per a l'Agència Valenciana d'Innovació, que arribarà, com bé ha dit vostè, a 28 milions d'euros i que ens constituirà sense dubte com a agent de promoció de polítiques d'I+D, més diners per a l'Agència Valenciana per a la Seguretat i la Resposta d'Emergències i més diners per al Fons de Cooperació Municipal,
que tant bé ha vingut als nostres ajuntaments. En quant a les xifres de la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic, com bé ha dit, s'augmenten en un 2,7% i arriben a quasi 300 milions d'euros. Des del nostre grup fem una bona valoració, ja que es posa èmfasis en tres qüestions que són molt importants i que també estaven en l'acord de govern de legislatura. En primer lloc, la posada en marxa del Banc Públic Valencià, que potenciarà el creixement de les empreses, sobretot de les més menudes i mitjanes, la dotació de personal i mitjans per a la futura Agència Tributària Valenciana, que ajudarà a la millora de la recaptació, però també a tindre un major autogovern, i la modernització de l'administració i aposta per les noves tecnologies. Estem posant, sense dubte, el ciment per a la construcció d'un nou model productiu valencià, un model que passarà del monocultiu de la rajola a l'economia productiva i del coneixement, i és per això que és fonamental este banc públic, perquè dona suport a les pimes i a les iniciatives emprenedores que necessiten eix espentonet per a tirar endavant. El poble valencià ha sigut un poble emprendedor i des de la Generalitat hem de posar els instruments necessaris perquè això siguisca sent així. Pel que respecta a la modernització tecnològica, hem de donar-li enhorabona per l'esforç que s'està fent i que es veu plasmat un any més en este projecte de pressupostos, perquè ja és hora que la Generalitat entre en el segle XXI. Es van quedar molts anys per darrere en aquelles legislatures on no s'invertia res en modernitzar l'administració, i des de que tenim el govern de progrés, cada any tenim un major avanç en aquest sentit. Això ajudarà a agilitzar processos, a conciliar, a estalviar procediments i molt de paper. Per tant, cal seguir en aquesta línia. Per això, des del grup parlamentari Compromís, treballarem perquè aquests pressupostos es puguen desenvolupar i acaben un any més millorant la vida dels valencians i les valencianes. Moltes gràcies, presidenta.